què tal? Com esteu? Avui, des de la Biblioteca Joaquim Bauxell, us volem oferir una proposta per petits i per grans. Aquesta proposta anirà sobre un tema que em sembla que us cridarà l'atenció a tots, sobre el nostre poble d'anglès. I què descobrirem d'anglès? Doncs mireu, descobrirem o redescobrireu les llegendes del nostre poble, els més petits, perquè potser encara no els coneixeu, i els més grans sempre va bé refrescar la memòria i recordar aquestes velles històries. I per començar us explicarem una mica què és una llegenda. Doncs mireu, una llegenda és una història que corre de boca en boca al llarg dels anys fins a arribar als nostres dies. Aquesta història, aquestes llegendes, ens expliquen uns esdeveniments amb elements imaginaris i amb una aparença més o menys històrica. I així les tenim, les llegendes, fins a arribar als nostres dies. Doncs bé, les llegendes que us volem explicar d'anglès són un recull que es va publicar un any per la Festa Major. Aquí teniu el recull, amb unes làmines molt boniques, que diu Llegendes de la Vall d'Anglès, publicades per en Pere Figuereda i Cairol, amb il·lustracions de Dom Oriol de Narcís Bosch, editat per l'Ajuntament d'Anglès i la Comissió de Festes a l'any 2002. Mireu, aquí ho teniu. Segur que molts de vosaltres ho teniu a casa, si heu sigut curosos en guardar, perquè és una documentació molt i molt bonica. Doncs aquí tenim el recull de llegendes on us explicarem les llegendes que ens interessen. I per començar, avui us en explicarem una de molt popular, que se'n diu, escolteu bé, Anglès, el diable hi és. Doncs vinga, grans i petits, prepareu-vos, que escoltarem la llegenda Anglès, el diable hi és. Doncs mireu, conta el doctor Ramon Vinyes que quan era jove havia sentit a dir moltes vegades Anglès, el diable hi és, a la Cellera el diable hi era i a Sant Julià el diable hi va passar, sense que mai hagués pogut esbrinar el significat de la dita, fins que un dia li caigué a les mans un llibret de mossèn Constans en el qual s'hi conta la tradició que alhora recull el nostre Joan Amades i que diu així. Conten que una vegada, per la diada de Sant Antoni, els pabordes no trobaven coble per les ballades de la festa. El més petit d'ells, sortit de polleguera, va jurar als seus companys: «Jo trobaré músics, encara que hagi d'anar-los a cercar a l'infern». I vet aquí que marxà a la recerca d'una cobla per a la festa. El cas és que es topà amb uns desconeguts que li preguntaren on anava tan adelerat i què volia. Contat el cas, aquells homes li digueren que eren músics i que no tenien lloga. Tant en vull tant tenderé, convingueren en el preu i a la fi, tracte fet. Els músics varen fer tard a l'ofici, però a l'hora de les sardanes es portaren bé. A l'indicar-los al paborda que toquessin el contrapàs de la passió s'hi van negar rotundament, però tant va insistir la gent que per fi el van tocar. En arribar als versos a la cançó diu que van escopir a Crist, els músics van gallejar. La gent va protestar pel mal encert, fent-los repetir l'estrofa, però cada volta ho feien pitjor. Tant repetien, tant gallejaven. S'entaulà un fort aldarull. Aleshores, els vailets s'adonaren que tots els músics tenien els peus forçats i que els sortia una cua negra delatant el que eren. «Ave Maria Puríssima!», tothom va exclamar. En sentir aquest crit, vet aquí que tots els dimonis van arrencar a córrer i cames, ajudeu-me, cap a l'infern. Bé, aquí teniu, però resulta que aquest relat té diferents versions segons la font d'on raja. El nostre Ramon Vinyes assenyala que amb les presses i l'esperamenta un dimoni de la colla va quedar enganxat de la cua i si no l'han tret encara hi deu ser. Així fou que tothom deia i encara es diu Anglès, el diable hi és. Per altra banda, el nostre Joan Amades també se'n fa ressò de la llegenda, tot assenyalant en la versió recollida que, amb la fugida, els diables no encertaven la sortida del poble. La gent espantada en veure que per més que els empaités no aconseguia fer-los fugir, acudia al rector, al qual els recomanà que demanessin ajut a la Mare de Déu. Així que començaren a resar, s'oí un gran tro, i enmig d'una espessa fumarola, els músics es van fondre, deixant en el seu lloc un gros munt de carbó i una forta olor de sofre. I encara existeix una tercera versió, més culinària, que diu així. Mentre els empaitaven, aquests corre que correràs a la recerca de la sortida del poble fins que s'oí un gran tro i enmig de l'espessa fumarola els músics es van fondre. D'ací que la festa que celebraren tot seguit els anglesets, per festivar-ho, l'embotit no hi faltà, i entremig les explicacions d'uns i altres,
tot escenificant l'empaitada, enlairaren unes llangonissetes primes i llargarudes com el Cris, que pica per foragitar els dimonis, de quines que eren els picacristos, aquests embotits que podem trobar avui dia a les nostres carnisseries. Vinga, esperem que us hagi agradat aquesta del Diable i és. I recordeu que aquesta llegenda que us he explicat l'hem tret del recull de les llegendes de la Vall d'Anglès, d'un recull que es va fer un any per la Festa Major, editat per l'Ajuntament d'Anglès i la Comissió de Festes l'any 2002, per en Pere Figuereda i amb il·lustracions de Dom Oriol i Narcís Bosch. Vinga, esperem que us hagi agradat i vinga, fins la propera. Vinga, cuideu-vos molt, adeu-siau, que vagi bé, un petó.